En clau de dona, amb Rita Valero. Molt bones i tornem a ser aquí al En clau de dona, amb la nostra convidada Maria Àngels Millán, una dona que viu a Palamós i que fa 8 anys que es dedica a estudiar i cultivar el haiku. Ha guanyat diversos premis, tant de haiku com de haibun, i està inclosa la seva obra en diverses antologies. Actualment és coordinadora de la secció de haibun, és una secció mensual, de la revista digital El Rincón del Haiku. Molt bones, Maria Àngels. Hola, bona tarda, Rita. Què tal? Doncs molt bé, molt contenta de tenir-te aquí i de poder-te fer moltes preguntes. Bueno, espero saber contestar-les. De ben segur que sí. Trobo que ets com molt especialista en aquest món que per mi era molt desconegut. El vaig descobrir gràcies a tu i estic encantada. Així que donem-li veu. Començarem per explicar una mica què és això del haiku. Bueno, abans de començar, te vull agrair el teu interès, la teva sensibilitat cap al haiku i aquesta oportunitat de poder parlar a Ràdio Palafrugell d'aquesta passió meva. Gràcies a tu, un plaer, de veritat. Bueno, pues jo vaig descobrir el haiku a l'any 2014 per casualitat. No havia sentit mai, tampoc ni aquesta paraula ni havia llegit mai que era un haiku. I el meu home va veure un llibre en una revista, el va comprar, el va llegir, després ho vaig llegir jo i, bueno, va ser un descobriment, no sé com, de quina manera, me va arribar al cor i a partir d'aquest llibre estic enamorada del haiku i des d'allà, pues, m'he dedicat a investigar, a estudiar i a llegir i a escriure tot el que he pogut sobre haiku i haibun. El llibre a què em refereixo es diu Sendas de Oku, de Matsuo Basho, i està traduït per Octavio Paz i Eikichi Hasajisa. Jo no sé japonès, Era la següent pregunta. Sí, però no és necessari saber japonès per poder escriure un haiku, perquè la sensibilitat no és patrimoni d'un poble, és patrimoni de la humanitat. I tant. I així va ser com vas ensopegar per primera vegada amb aquest món del haiku. Sí, bueno, me vaig enamorar perquè d'alguna manera quan llegia el haiku, bueno, en realitat el llibre també és un haibun, perquè un haibun és un diari de viatge. I aquest llibre és el diari de viatge de Matsuo Basho. I està intercalat en haikus. Doncs jo anava llegint el llibre i hi havia havia algú que me connectava amb la meva infantesa. El moment de descobrir el món, el moment de quedar-me meravellada per totes les coses que hi havia al meu voltant, no? No sé, el descobriment d'una cuca de llum quan anava al camp amb el meu pare, jo què sé, la Serra Nevada a l'hivern. Hi havia moltes coses que me connectaven amb la meva infantesa i jo no entenia com un japonès que no té res a veure amb mi, jo sóc d'un poble d'Andalusia, vaig venir a Barcelona quan tenia 9 anys, com un japonès del segle XVII podia connectar amb mi. D'aquesta manera, no? I a aquest nivell. Doncs, bueno, jo pensava, bueno, jo no sé el que és això, no sé el que ha passat, no sé què passa en aquest llibre, però jo ara me dedicaré a investigar. Aquesta innocència, no?, de quan som petits i tot ens sorprèn, la natura ens sorprèn perquè és la primera vegada que veiem les coses, no? Poder tornar a trobar la capacitat de meravellar-nos, de sorprendre'ns amb aquestes coses de la natura. Sí, exactament, és així. O sigui, el que passa és que nosaltres, conforme anem creixent,
anem oblidant tot això i perdent el contacte moltes vegades amb la natura. No tothom viu en un poble com nosaltres, no tenint un entorn privilegiat, tenint el mar, tenint la muntanya, tenint els camps de conreu. Hi ha moltes coses que tenim en el nostre entorn, no?, que podem estar en contacte, però molta gent a la ciutat ha perdut el contacte en el dia a dia, no? I el haiku, pues, precisament, ens porta allò, a la innocència del descobriment del món. I clar, hem de treure'ns moltes coses de sobre per poder tornar a mirar amb aquesta innocència de la infantesa. Que bonic, que bonic això que ens expliques. Però el haiku, a part de parlar de la natura i de reconnectar-nos amb aquesta innocència i aquest món sorprenent de descoberta, té com unes normes, té com una manera concreta d'elaborar-se. Quina és? Bueno, formalment el haiku està format per 17 síl·labes, que en japonès es diuen moras. Passa que traslladat a l'idioma, bueno, castellà, pues, són síl·labes, no? Perquè nosaltres no tenim mores. Clar. Doncs té 17 síl·labes i està dividit en 3 versos de 5, 7 i 5 síl·labes. I ha de ser sempre així? No, perquè el haiku no és la mètrica. Això és la mètrica bàsica del haiku, però hi ha moltíssims haikus que no compleixen aquesta mètrica. I es consideren haikus igualment. Consideren haikus perquè el cor del haiku no és la mètrica. El cor del haiku és, són altres coses, altres no sé com explicar-ho, no? Coses internes del haiku que es van desenvolupant conforme vas llegint haikus. Hi ha un gust de haiku que a base de llegir molt i molt i molt te n'adones de que té sabor de haiku, no? Hi ha moltes definicions de haiku. Jo no sabria dir-te, no? Però bueno, he triat alguna, no? El haiku és una instantània fugaç d'una experiència. Com si fos una fotografia, no? Del moment. Bueno, té bastant a veure amb la fotografia, però en la fotografia hi ha moltes coses que no es poden captar. És una profunda emoció viscuda a la natura i expressada en paraules senzilles que no simples. Com diu Vicente Aya, un dels grans estudiosos d'aquest art, el haiku nos invita a començar un viatge. De ben veritat, això. Un viatge de descobriment del món i alhora de nosaltres mateixos. No es tracta tant de saber com de posar-nos en camí d'aprendre. I després preguntar-nos a on vaig amb tot allò que estic aprenent. Uau! A vegades sento el haiku com una aventura sense mapa. Oh! Sembla que siguin haikus les pròpies definicions, eh? Pues mira, això que dius t'arriben. És important perquè la gent pensa que qualsevol frase curta és un haiku. I hi ha molta gent que escriu haikus. Jo al principi, quan vas començar a escriure haikus, pensava que estava escrivint haikus i no era veritat. Perquè el haiku és una experiència real, és una experiència que li ha passat a la persona que escriu el haiku. Es diu, la persona que escriu, bueno, que se dedica a escriure haikus, es diu Haijin. Haijin, sí. Doncs el haiku li ha hagut de passar al Haijin, no? Li ha hagut de passar a la persona, l'ha hagut de viure. No es pot inventar. La poesia occidental està molt bé, a mi m'encanta, però és una altra cosa. Clar. O sigui, hi ha molta gent que fa poesia occidental en 5, 7 i 5 síl·labes i pensa que això és un haiku. O fa una idea i té una idea ingeniosa i ho fa en 5, 7, 5 i ja pensa que és un haiku. El haiku no és una cosa inventada, el haiku és una cosa viscuda. És una experiència que t'ha conmogut profundament. Sí, profundament. I moltes vegades, inclús quan has après a educar la mirada i has après a estar en contacte amb la natura i sentir-te un mes en la natura, te n'adones de que aquesta emoció que has tingut no pots transmetre-la. I a vegades no es pot transmetre. Clar, trobar paraules de vegades per experiències tan emocionals, no? És complicat. Sí, sí. I sobretot paraules senzilles, no? Com deia alguna de les definicions
que ens has comentat? Bueno, la qüestió seria una mica el haiku ens podria ajudar a recuperar la lentitud en aquest món tan precipitat, no? Ens ajuda també a conèixer i estimar la natura, perquè una cosa que no es coneix, que no s'està en contacte amb ella, no es pot estimar. I clar, precisament ara que la natura necessita tant de nosaltres, pues està molt bé, no?, que el haiku ens recuperi tot això, no? Es tracta això d'ampliar la mirada, de cultivar l'atenció, d'estar atents a cada un dels miracles quotidians que en la nostra pressa ens passen la majoria de les vegades desapercebuts. Clar, en un món de presses que vivim, sí, moltes vegades, eh? El haiku ens invita a sortir del nostre egocentrisme, deixar de parlar de nosaltres mateixos per parlar d'allò que passa fora de nosaltres. La poesia occidental sempre estem parlant. Nosaltres tot gira al voltant nostre, i en el haiku precisament dels reptes que té qualsevol persona que es vulgui dedicar al haiku és que ha d'oblidar-se una mica del mateix i ampliar la mirada cap al món, cap enfora. Clar, és difícil perquè no estem acostumats, però treure aquesta part de l'ego, no?, podríem dir, d'aquest jo, d'aquest a mi m'ha passat, treure'l i parlar del que ha passat a la natura, no a mi, sinó en aquell moment ha passat. Sí, sí. Bueno, no és dolent perquè tothom tenim aquest ego i ho necessitem per viure, no? Però sí que si volem formar part d'algú més gran, formar part de la natura, hem d'estar atents a la realitat del món, no? I trobar el sagrat que hi ha al món. Allò que és sagrat, no? Llavors, dins d'aquesta recepta, diguem, d'elaboració d'un haiku, tindríem que no ha d'aparèixer el nostre ego o el nostre jo, que ha de ser una experiència real que ens hagi commogut, que parli sobre la natura i si pot ser que la mètrica doncs estigui entre 5, 7 i 5 síl·labes. Bueno, mira, va des de 9 síl·labes fins a 23, s'admet. Vale. Sempre que hi hagi, que compleixi altres requisits del haiku, com és tenir, bueno, en el haiku més modern que es fa, el kigo no es contempla. El kigo és una paraula d'estació. Ens diu en quina estació estem. Ens situa una mica. I, o sigui, normalment hi ha la situació d'on ha passat allò que ha passat o que t'ha emocionat i després hi ha alguna cosa concreta que t'ha arribat al cor i que t'ha trasbalsat una mica, no? Hi ha aquestes dues parts, no? Vale. Quina seria la primera? La que ens situa i després la emoció o és igual? Normalment el haiku clàssic era primer la que ens situa i després l'altra, però ara mateix no és necessari, no? Sempre que hi hagi això, bueno, que se compressin aquest requisit i aquest gust de haiku, no? No sé si podrien llegir... I tant, mira, t'ho anava a dir ara. Haiku, bueno, de Matsuo Basho, hi ha un que m'agrada moltíssim, que diu, este camino ya nadie lo recorre salvo el crepúsculo. Este camino ya nadie lo recorre salvo el crepúsculo. Ai, fas molt bé de dir-ho dos cops. Perquè cal tornar-ho a escoltar, perquè primer et deixa com en xoc, no? I dius, que bonic això que he escoltat, però no m'ha donat temps d'integrar-ho i de poder entendre tot el que està dient en tan poquetes paraules. És molt difícil. Per això, al principi, jo escrivia sempre en 5, 7, 5. Sempre, sempre. Inclús vaig arribar a pensar en 5, 7, 5. Me sortien les frases així, no? Que bo. Perquè és un exercici que a Occident és convenient per fer aquest exercici d'eliminar allò que sobra, no? Tot clar, allò que sobra, que diem moltes coses de la nostra ment, que posem la ment a l'escriure, doncs el haiku és una poesia dels sentits. I bueno, pues és important
fer, sobretot al principi, bueno, jo encara hi faig, de 5-7-5, la majoria me surten així, però no me fixo ara en la mètrica, me fixo en altres coses, no? Però al principi era això, no? O sigui, 5-7-5 sempre, no, això no m'hi queda perquè aquesta paraula és massa llarga, aquesta és massa curta, aquesta no dona a entendre quina ha sigut la meva emoció. Clar, o sigui, trobar-la en el concret. És més important el que es suggereix que el que es diu. Uh-huh. O sigui, no s'ha de dir tot en el haiku. S'ha de suggerir perquè el lector pugui fer seu i pugui sentir el mateix que ha sentit la persona que ha escrit en aquell moment. O sigui, això es diu aguare. L'aguare és l'emoció profunda que ens dona peu a deixar per escrit una vivència que hem tingut a la natura, no? Uh-huh. Quant de vocabulari que estem aprenent també amb tot això. Jo he après moltíssim, de la natura he après una barbaritat, no? Perquè el haiku també demana concreció. Uh-huh. Seria com allò que deia Miguel Ángel quan feia les escultures, de treure tot el que sobra, sí, per deixar allò, sí, que cal. Exactament. No? És allò que millor comunica a l'emoció que ha sentit el Heijin. I l'important és que no es poden, o sigui, que no és convenient o que no seria haiku si dius exactament quina emoció has sentit. Si utilitzes estic trista, no. Clar. Què és el que m'ha produït la tristesa? Mm. O estic tendre, què és el que m'ha produït aquesta tendresa? O estic, jo què sé, per al pas del temps, la tardor, la posta de sol, la llum del dia, no sé, totes aquestes coses produeixen una sensació en qui les ha viscut i també, bueno, l'intent és que qui les llegeixi també senti aquesta sensació, no? Aquesta uh-huh. emoció. Uh-huh. Transmetre aquestes emocions, que difícil i que maco a la vegada. Sí, sí, sí. En aquesta labor d'investigació que vas començar, bueno, vas començar també a crear els teus propis haikus. Sí. I gràcies a tota aquesta pràctica també has bueno, guanyat diversos premis i estàs en diverses antologies. Mm. No sé si ens podries dir algun dels teus. El haiku va venir a la meva vida en una època en la que vivia una persona molt important per mi, la meva mare, i també un altre ésser viu que també ha sigut important per mi, que és el meu gos. Tots dos vivien quan jo vaig començar en el 2014 a escriure haikus, no? I la meva mare, que és una persona de camp i que tenia en aquella època 89 anys, va morir en 96, doncs jo li llegia els haikus a veure si una persona que no sabia res de haikus, si li arribava alguna emoció. Uh-huh. I ella va ser la que me deia, la que era la guia, no? De dir això està bé o això està malament. Quan ella no sentia res, jo modificava fins a arribar a emocionar-la. Uau! O sigui que tenies un tester, no? Diguem-ne, testava a veure si podies transmetre allò que tu volies transmetre. Sí, la meva mare vivia a Barcelona i estava, bueno, estava en cadira de rodes, estava molt gran i anaven a cuidar-la. Jo anava un cap de setmana sí i un altre no. I clar, me passava moltes hores amb ella i bueno, pues feia, o sigui, era una manera de que jo tenia també pues de època, ella feia punt de creu quan podia, ja després va deixar de fer-ho, però ella es posava fent punt de creu i jo feia haikus i després pues, bueno, pues compartíem aquests resultats artístics. Sí. I el meu gos va ser molt important també per mi perquè també va ser l'última època de vida del meu gos. Que jo treballava en aquella època, ara estic jubilada, sortia a passejar cada dia amb el gos al costat de casa, que està per allà, per la biblioteca de Palamós. Que té un preciós parc. Sí, eh? I el meu gos tenia artrosi, uh-huh. Estava sec
i gairebé no sentia, només ensumava, tot el dia ensumant. I m'obligava a anar molt a poc a poc, i aquesta lentitud que me va transmetre el meu gos me va ajudar a fixar-me en el meu entorn i a descobrir aquests miracles quotidians que he dit abans. Com ens ajuden els animals, que són un membre més de la família, i fins i tot en aquests moments que ja estava gran i tenia els seus aixaques, sí, no? Sí. Fins i tot et va poder ensenyar aquest anar a poc a poc. Sí, sí, sí. I jo per això dic que seria boníssim recuperar la lentitud, no? Uh-huh. I perquè ell m'ho va ensenyar. Clar, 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 clar. I moltes vegades quan ens titllen de vas massa lenta, és com dir, bueno, massa lenta per qui? O perquè jo vaig a la meva velocitat, potser tu vas massa ràpid, no? Reivindiquem això una mica. Hi ha molta gent que surt a la natura a caminar o a fer quilòmetres. És molt diferent. No, però clar, suposo que hi ha de tot, no? Però jo he vist moltíssima gent que surt cada dia a caminar, però que no es para a caminar, no es para a contemplar. I és una pena. Perquè és que quan entrenem la mirada d'aquesta manera, entrenem l'atenció i la contemplació, ens adonem que mai estem sols. Que hi ha un munt de vida al nostre voltant. I tant. Bueno, pues hi ha un que diu... Bueno, ho vas fer en l'any 2017. Es diu... Traen en la ropa el olor de la lumbre, noche de lluvia. Traen en la ropa el olor de la lumbre, noche de lluvia. Ens estàs explicant moltes coses aquí, eh? Sí. El olor de la lumbre en la ropa. Quantes vegades quan hem estat a prop d'una xemeneia, no? Que ens ha quedat aquesta olor impregnada a la roba, al cabell, que després et tornes a posar aquella jaqueta o aquell mocador de coll o el que sigui, dius, ai, sí. Fa olor de llenya. Sí, sí. Bueno, allò va passar en... Nosaltres tenim un hort aquí a Palafrugell, a Esclanyà, un hort familiar, i allò, doncs, aquest haiku va sorgir allà una nit del mes de novembre, precisament de l'any 2017. I algun altre, a veure si me'n recordo d'algun altre. Vuela un halcón, la luz de la mañana en los sembrados. Vuela un halcón, la luz de la mañana en los sembrados. Estàs transmetent molta informació en tan poquetes paraules, però tan ben seleccionades al final que, bueno, que si a tu et va commoure, a qui l'escolta t'asseguro que també, perquè és com quedar-se sense paraules i amb aquella imatge que et sobrevé en escoltar les paraules que dius. Jo no sé si són bons, però el que sí que jo he après en aquest temps és que quan un haiku t'arriba hi ha alguna cosa que canvia en tu després de llegir-lo. I bueno, per mi això és important, no? Que pugui transmetre alguna emoció de lo que he sentit, no? Hi ha un altre també que parla d'un vent molt nostre, que es diu Toque de difuntos, en los brotes de azahar, la tramontana. Toque de difuntos, en los brotes de azahar, la tramontana. És el que, bueno, el comentari o la pregunta que t'anava a fer, no només parlem parlen els haikus de coses boniques que podem considerar boniques que trobem a la natura, no, qualsevol cosa que ens commogui. Pot ser que ens commogui per sentir una emoció més alegre o pot ser que ens commogui per sentir una emoció més trista o més compungida, no? Ho podem explicar millor amb un haiku, si vols, d'aquesta part, que la vida està... O sigui, la natura no té intenció. La natura... O sigui, el haiku també ens invita a deixar de jutjar-lo tot. Això està bé, això està malament. No, la vida és la vida i l'amor. Hi ha de tot a la vida. És el cicle. El haiku recull la realitat del món, no? Las hormigas vaciando a una libélula. Leve temblor de alas. Uau! Torna-hi. Las hormigas vaciando a una libélula. Leve temblor de alas.
clar, tu veus aquest espectacle canibalístic, podríem dir, sí. I et commou d'alguna manera. No, no té per què commoure't per fer un somriure, diguem. O vaja, no, és una emoció profunda. És una emoció profunda, allò que estàs veient en aquell moment, no? Uh-huh. I a la vegada les formigues han de menjar, igual que mengem tots, no? Uh-huh. Llavors... No. Després una altra, que això està relacionat també a la meva família, Luna d'invierno, esparciendo cenizas sobre las olas. Oh. Luna d'invierno, esparciendo cenizas sobre las olas. Aquest haiku és, bueno, les cenizas eren de la meva mare. Doncs aquest haiku me van recomanar perquè en el rincón del haiku hi ha un foro en el que es posa en comú. El haiku és un exercici solitari, uh-huh, perquè has d'estar amb una disposició, una obertura. No has de buscar el haiku, però sí que has d'estar oberta o oberta a trobar-te. A trobar el que sigui, no? Uh-huh. I si no trobes, pues res, no passa res. No, no, no és obligat, no?, fer un, uh-huh, fer un haiku. Uh-huh. Doncs es posen els haikus en comú, en el foro, i es treballen en comú, en comunitat, no? Hi ha gent que porta moltíssims anys, que porta 20 anys, juntament amb gent que acaba d'entrar al foro. Jo, quan vaig entrar el 2016, pues, me vaig trobar amb moltíssima gent que feia molts anys que estava treballant el haiku i estava cultivant el haiku i que me van ajudar moltíssim. Uh-huh. I estic superagraïda al Rincón del Haiku, no?, per tot el que m'han ensenyat. És gratuït, és obert, és públic. I... Recordem que el Rincón del Haiku és aquesta revista digital que parlàvem, que també té un foro, que també té una pàgina de Facebook, mm, i que hi ha moltes maneres d'accedir per poder, doncs, si estàs començant a escriure haikus, doncs això mateix, que et puguin ajudar. Com et van ajudar? Bueno, cada haiku es treballa, però en, uh-huh, aquest haiku en concret me van recomanar, diu, no, no seria més correcte dir Luna d'invierno, las cenizas de mi madre sobre las olas. I vas comentar que era una cosa tan íntima que jo no podia dir en aquest moment, ni en aquest moment ni ara, tampoc no vull, uh-huh, dir que és la meva mare. Jo el que vull és que qualsevol persona que faci el mateix, que estengui les cendres dels seus familiars, que pugui sentir el que jo vaig sentir. Uh-huh. I, bueno, jo vaig deixar constància d'allò que vaig sentir. Uh-huh. Però, o sigui, podria haver posat en la poesia, clar, occidental, estaria ben vist. O dir, sí, sí, sí. Les cenizes de mi madre, però en aquest cas no, clar, no, és em allò. Sembla, no? No em sembla ni per respecte a la meva mare, ni per l'intimitat meva, no? Uh-huh. Tampoc ni per respecte al haiku, no? Clar, és allò que deies de treure aquella part d'ego, no? Sí. De mi, sí, mio, sí, sí. Jo... Sí, sí, sí. Uh-huh. Doncs he buscat, com que això és un espai de dona... I tant! I hi ha moltes dones que s'han dedicat al haiku, ara, i també dones clàssiques, no?, del Japó, no? He buscat alguns haikus de dona, no? Hi ha una dona que es diu Nishiguchi Sachiko, que m'agrada moltíssim, y un haiku seu es silencio en la montaña, solo el ruido que yo hago recogiendo helechos. Em recorda allò de si un arbre cau al bosc i no hi ha ningú per escoltar-lo. Sí. Realment fa soroll. No, sí. No, no depèn de nosaltres la natura, eh? Aquesta frase que he dit jo és com molt egocentrista, no? Sí. Si jo no hi soc... Després una altra, que era una de les més grans també dones reconegudes al Japó. Així les dones al Japó podien dedicar-se a escriure haikus? Sí, estava sí, ben sí. contemplat i hi havia sí, sí, sí. un reconeixement per aquesta tasca, per aquesta labor. Sí, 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 sí. Mira, lluvias de invierno, por algún sitio el alba rompe entre los bambúes. Quina meravella. A veure, aquesta és de Chiyoni. Luna d'estiu. L'ha tocado el sedal de la caña de pesca. Ho torno a llegir, eh? Luna d'estiu. Li ha tocado el sedal de la caña de pesca. Està parlant de la lluna a l'aigua. Sí. Directament. Sí, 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 sí. Del reflexe de la lluna a l'aigua. Sí, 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 sí. Uh-huh. Bueno, el haiku, com te deia abans, és suggerència, no? Clar. O sigui,
és tan important el que es diu com el que es calla, no? També hi ha haikus que es diuen de muir, que no tenen, que és del haikus de lo que no passa. Oh! Sí, també, de lo que no està passant, no? Ara no he triat, és que hi ha tants, no he triat cap de que pugui ser un exemple i ara mateix tampoc no me'n recordo, no? Però, bueno, és això, també és, es diuen haikus de lo que no succeeix, no? En el haiku, el que te deia abans, és que no s'ha de desvelar tot. Una part de la bellesa d'un haiku està en la capacitat de suggerència, no? De fer un esbós d'allò que ens ha emocionat perquè el lector pugui sentir el mateix. En aquest sentit, no es tracta de posar les paraules que indiquin la emoció, més aviat d'escriure de manera senzilla què hi havia, què ha passat davant nostre en un moment determinat per produir aquest assombro, aquest trasbal que ens obliga a deixar constància per escrit. El haiku capta la invisible relació entre les coses. Escriure un bon haiku és com cuinar. Aprendre a mirar significa acostumar l'ull a mirar amb calma i amb paciència, a deixar que les coses s'acostin a l'ull. És a dir, educar-lo per a una profunda i contemplativa atenció, per a una mirada llarga i pausada. Salvador Pàniker va dir una frase que he triat, que es diu: no serà l'espèrit contemplatiu un desafiament a la modernitat? Doncs quasi que sí, eh? Perquè en veritat és un gran desafiament el parar, contemplar, sentir i anar amb calma, en veritat. Haig de dir que per fer aquesta entrevista la Maria Àngels va tenir la gran gentilesa de deixar-me un llibre de haikus perquè també pogués estar una miqueta informada i poguéssim parlar amb coneixement de causa. El llibre que em va deixar i que he estat llegint aquests dies és Haiku Do, el haiku como camino espiritual, de Vicente Haya. És una selecció, traducció i comentaris de Vicente Haya amb la col·laboració de Akiko Yamada. Doncs no sé si aquest, que m'havia jo marcat perquè em va agradar molt, seria d'aquests que parlen del que no, d'això que comentaves, del que no succeeix. Potser no és ben bé això, però bueno, jo el comparteixo, a veure, i tu que ets l'experta em dius. Dijo: antaño el mar llegaba hasta aquí y puso más leña en el fuego. Dijo: antaño el mar llegaba hasta aquí y puso más leña en el fuego. Es una maravilla aquest haiku. A mi també, bueno, me va arribar moltíssim, no? Doncs sí, podrien dir... És clar, com el que ja no hi és, que el mar ja no arriba fins aquí, eh? El que ja no hi és i tant, sí, hi ha molts així, no? I és una meravella de haiku. L'autor és Hosai, no sé si ho pronuncio bé. Jo tampoc, perquè no sé com és. Clar, tot això són traduccions, per tant, clar, compleixen la normativa de... Bueno, la mètrica que ens deies... A vegades sí, a vegades no. A vegades quan se tradueix no es pot traduir... Exactament igual. No. Aquí ens diu estrofa més probable 4, 7, 6. Vull dir, i després hi ha doncs, tota l'explicació de la interpretació. Inclús n'hi ha d'altres haikus que hi ha com diferents interpretacions i llavors les explica en aquest... O sigui, per exemple, l'original hi ha una traducció concreta, però després hi ha altres traduccions o altres interpretacions que poden donar... Exacte. Per exemple, aquest altre que diu: también para quien pone cara de no pensar nada el atardecer de otoño. También para quien pone cara de no pensar nada el atardecer de otoño. Aquest és de Denjo, també llamada Sutejo, però després una de les altres possibles traduccions, que realment a mi m'ha agradat més, aquesta altra, deia: rompiendo ramitas secas sin pensar en nada. Aquest és de Santoca, és una meravella
aquest hygiene clàssic és, bueno, aquest, mira, precisament ell va trencar la mètrica de, del haiku i té, bueno, va tenir una vida molt desgraciada. Oh. I sí, sí, bueno, hi ha molts de clàssics que han tingut aquesta vida tan desgraciada, bueno, i es va dedicar a beure sake i bueno, i era un vagabundo, un monje també. Doncs aquest has triat una meravella de haikus. Gràcies, això gràcies. Dir, això vol dir que, mira, algo hem après. No, això és mèrit d'ells. És mèrit d'ells i és mèrit del traductor. Evidentment. Que a través dels segles i de les cultures ens arriba. Això és el que em va sorprendre més del haiku. I també no ens enganyem. Un haiku pot escriure qualsevol. No es necessita estudiar tot això. Jo vaig començar després de llegir aquest llibre sense saber absolutament res. Després m'he informat, però jo vaig començar a fer haikus sense saber res i vaig llançar moltíssims i ara continuo llançant, no? Perquè el que m'ha donat el haiku és la mirada. Són moltes coses que no és el fet de poder escriure un haiku o no escriure'l, o que un haiku sigui bo o no sigui bo. Ja ho tinc, el que m'ha donat el haiku, i ho cultivo cada dia. Quin gran regal. Sí, tant, no? Bueno, jo volia... Hi ha moltes dones també contemporànies que estan escrivint haikus, no només jo, i jo soc de les... fa poc que estic en aquest món, però hi ha una persona que es diu Mavi Porras, que és administradora del Rincón del Haiku, que per ella no vol, però per mi és una mestra, no? I volia llegir algun de los últims, bueno, que m'agraden, no? Un d'ells diu: "El crío enseña la mella a sus amigos, viento de nieve." Ah. "El crío enseña la mella a sus amigos, viento de nieve." Uau, aquest viento de nieve, a més, té com aquesta doble interpretació. És el vent que passa perquè estem a l'hivern o és el vent que li passa a través de la dent? Perquè, clar, a la boca li entra el fred, la fet, no? Tens una sensibilitat especial, Rita, eh? Sí, que... Una altra, de Mavi Porras. "Tierra en el viento, uno de los almendros no florecía." Això és un haiku de lo que no passa. "Tierra en el viento, uno de los almendros no florecía." El haiku, en el fons, és una celebració de la vida. Clar. De la vida en tot el que té de terrible i de alegre, no? Sí, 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 en totes les seves vessants. Exactament, no? Llavors, ens parlaves també del haibun, i per entendre la diferència entre un i l'altre, bueno, el haibun és com més llarg, no? Agafa... El haiku és un escrit en prosa. Ah, bueno, perdó. Volia comentar també. El haiku no té rima i no fa servir figures literàries. També és bastant nominal, vull dir, se fan servir substantius i s'elimina tot el que sigui adjectiu i inclús adverbis, verbs, i moltes coses que no són necessàries per transmetre la emoció. Però no té rima. I després està hi ha dos parts que són com o sigui, el món és el món està tot està relacionat, no, en el món, en el haiku, els elements també els elements que tria el haijin o que li han produït el aguare, la emoció, també estan relacionats, no? Però estan relacionats d'una manera determinada, no? Sembla que no puguin estar junts una cosa amb l'altra, en canvi, hi són perquè la realitat es dona així, no? Doncs hi ha una part que o sigui, són tres versos, un dels versos és una part i els altres dos és una altra part. Són com dos conceptes que al estar junts fan com una espurna, que és el que li dona aquesta espurna al haiku, aquesta emoció, aquesta cosa que te fa saltar, no? Que te va quedar bocabadat, no? I, bueno, tornant a això del haibun, la diferència, el haibun és un escrit en prosa,
però que té també gust de haiku. Gust de haiku vol dir que tu estàs oberta o obert a tot allò que o sigui, en un moment determinat, no sé, passejant, no? Jo te dic el meu, la meva manera, no? de fer-ho. O sigui, jo sortia a passejar amb el meu gos, no? Bueno, sortia no a buscar haiku ni a buscar haibun, sortia perquè havia de sortir a fer sí, tiki-taka. Sí, sí, no? Como la vida misma. Doncs, hi havia molts dies que me tornava a casa i no passava res, però havia dies que alguna cosa o alguna situació m'arribava al cor, no? I que necessitava, o sigui, a vegades no m'adonava compte de que m'havia impressionat fins que no arribava a casa i no me'l treia del cap, no? Clar. I havia d'escriure'l. O sigui, no s'ha d'escriure en el moment que passa, no? Uh-huh. Pots escriure al cap d'un dia o inclús jo he fet haikus de records de quan era petita. Uau. De coses que se me van quedar, improntes que se me van quedar quan era petita i ho he fet quan he sabut com expressar-ho. Uh-huh. Fins que no vas conèixer el haiku, doncs potser no ho vas poder expressar d'aquesta manera, no? Clar. Doncs jo sortia a passejar i bueno, hi havia moltíssimes coses que m'entraven pels sentits, no? Que jo, amb aquesta obertura que deia, que, bueno, que aquesta disposició, no? A descobrir o a deixar-me imbuir de tot allò que m'envoltava, doncs m'arribaven i havia d'escriure i, bueno, pues escrivia com una mica de... com un diari d'aquell moment, no? Uh-huh. Com un diari d'un moment determinat, no? Una mica més ampli que un diari d'una vida, no? I en aquest... aquesta prosa que escrivia hi havia un moment, un cumbre, que és el haiku, no? Vale. Doncs, uh-huh. El haiku està composat per prosa, amb gust de haiku, i un haiku o dos o tres, no? Uh-huh. Que serien aquells punts àlgids que finalment han fet, sí, que poguessis explicar tota, sí, aquella experiència. I igual, no? que en el haiku hi ha justa posició d'idees, dos idees, uh-huh, en el haibun també el haiku i la prosa es complementen i són i sumen més que per separat, o sigui, són algo més que la suma de dos parts, sinó que fan, o sigui, és una justa posició, no? Uh-huh. Seria d'alguna manera similar a la prosa poètica o no? Similar, però clar, amb allò que hem comentat... Perquè... Amb totes les característiques pròpies, sí, del haiku, eh? Clar, no podem oblidar-nos que és japonès i que el haiku és el resultat, és un art, uh-huh, al Japó, que és resultat de tota una cultura i una religió... Clar. I que nosaltres, per respecte a... Bueno, jo que estimo el haiku, respecto la cultura japonesa, que és d'on ve el haiku. No vol dir que estigui d'acord amb tot, però jo respecto. Per tant, no ens hem d'oblidar que, bueno, que una persona que estimi el haiku, pues, jo, en el meu cas, pues, m'interessa d'on ha sorgit. No? Uh-huh. I en aquest sentit hi ha un llibre que per mi va ser molt important, que és del professor Fernández Rodríguez Izquierdo y Gavala, és una tesi doctoral que es diu El haiku japonès, història i traducció. Ho va escriure en l'any 72 i després Vicente Aya, uh-huh, ha escrit molts llibres, em sembla que 17 o 18 llibres, que jo sàpiga, de haikus, i ha traduït a moltíssima gent. Taneda Santoca ha sigut traduït per Vicente Aya i ha escrit El monje desnudo, Saborear el agua, 70 haikus i 100 rius de mujer, també, són haikus de mujer traduïdos. Ha escrit Aguare, ha escrit L'espaci interior del haiku, Haiku 2, hi ha molts llibres. En el rincón del haiku hi ha moltíssima informació i si la gent està interessada, pues, també pot mirar per internet, ara se troba tot per internet, no? Uh-huh. A mi, jo estic tan agraïda, ja t'he dit, al rincón del haiku, són generosos, perquè posen a l'abast de qualsevol persona que només que s'ha d'escriure, uh-huh, posen a l'abast de qualsevol persona els seus coneixements i després, uh-huh, la comunitat, tot el foro hi ha 590 i pico de persones de tot el món que posen allò al servei dels companys, no? Entre, uh-huh, tots aprenem de tots, no? I és molt... Quina meravella! Quina meravella. I també en el camí del haiku hi ha una cosa, que és que trobes a gent
bueno, que són amics teus encara que no els coneguis. Clar, en la distància, no? Sí. Ara, bueno, jo com que escric en castellà, però a mi m'encantaria, perquè l'idioma català és un idioma preciós, i a mi m'encantaria que algú vos trobar aquí algú que li agradés i pogués escriure també en català. Doncs en el Rincón del Haiku hi ha un company que és d'aquí de Catalunya, que fa molts anys, ell ja estava en el Rincón del Haiku quan jo vaig entrar, que escriu en català i tradueix al castellà, no? I he triat alguns haikus d'ell perquè m'encanta i és una meravella. Llegeixo algun, eh? Sí. Núvols de pluja. L'aigua olora al poltre adormit. Núvols de pluja. L'aigua olora al poltre adormit. És de Joan Anton Bencos Pasqual, es diu. Una altra. Corriol polsegós, inert sota el llentiscle la papallona. Corriol polsegós, inert sota el llentiscle la papallona. Uau! Sí. Un de molt tendre, potser, i l'altre com molt cru, no? Sí, a la... sí, clar, com és la vida. Sí. I tant. Doncs et volia preguntar com va ser aquesta primera sensació, quan vas saber que un haiku havia estat guanyador d'algun premi? Pues mira, és que tot el que m'ha passat en el haiku m'ha vingut sense buscar-lo. És una cosa increïble, no? Perquè jo coneixia el Rincón del Haiku abans d'entrar en el Rincón del Haiku, però jo pensava que jo no podia entrar mai al Rincón del Haiku, no sabia que pot entrar qualsevol, no? Doncs jo pensava, ui, jo, a mi m'encantaria estar aquí i aprendre amb aquesta gent, però jo no m'hi atrevia a ni entrar. Imagina. No? Perquè jo pensava, bueno, jo aquí estic començant, no sé ni de què m'estan parlant, no sé... O sigui, hi havia moltíssimes coses que desconeixia, no? I després jo vaig buscar per internet, vaig buscar grups de Facebook que es dedicaven al haiku i, bueno, i vaig començar en aquests grups a publicar haikus, no? I, bueno, me vaig adonar pues, que alguns haikus arribaven a la gent, lector, no? Uh-huh. Que arribaven a la gent i, bueno, me vaig animar i tal, no? I una persona molt estimada que me vas trobar allà me va recomanar que entrés al Rincón del Haiku, que allà me podrien ajudar més, perquè a mi no me bastava com que me diguessin que és molt maco, no? Jo volia més, jo volia crítica, jo volia que m'ensenyessin coses, jo volia posar-me en contradicció, encara que sigui dur. Jo volia que publicar un haiku en el Rincón del Haiku i que ningú me digués res d'aquest haiku perquè no arriba. Uau, que dur! Saps el que vull dir? Sí, però sí. És l'única manera, no? Sí, sí, d'aprendre. I ara... Bueno, o que et diguessin el per què no arribava, no? Potser. Exactament. No, no, però a vegades te diuen per què no arriba, però a vegades també no te diuen res. No et diuen res, és aquell... El que no passa, sí, eh? Sí, comences a pensar, bueno, pues això que ha passat amb això és que potser jo no tenia... prou emoció quan estic fent un haiku només per al fet de publicar-ho. Uh-huh. I no és això, així s'ha de publicar realment una emoció profunda, no? Clar. I ara, o sigui, al principi escrivia haikus cada dia no sé quants i ara escric molt pocs, molt pocs. Però bueno, he hagut de passar per totes per aquestes fases, etapes, no? Clar. I també arribo, bueno, ara no passo ni un dia sense llegir un haiku dels meus companys, d'un llibre, de lo que sigui. No passo, o sigui, m'acompanyen des de fa 8 anys. I espero que m'acompanyin bastant. Doncs quan me van dir que bueno, que havia me vas presentar al premi, a un premi de Cuba, no? Quan me van dir que jo no ho sabia, que havia guanyat el primer premi, jo no m'ho esperava de cap de les maneres. De cap de les maneres. Jo volia participar, però bueno... Bueno, pel bueno, fet de tenir pues, l'experiència, sí, no? Sí. Poder. I, bueno, doncs pues sí, t'emociona i dius, bueno, a veure, pues a lo millor he de incidir més en allò, no? O sigui, mai sento que estic preparada. Estic sempre aprenent. Cada vegada descobreixo alguna cosa que no sabia. I és cada dia, no? Després de 8 anys encara penso que no sé res. Això no ens ho podem creure perquè ens has explicat moltes coses. Per tant, sí que en saps molt. Ens has ajudat molt a entendre aquest món. I a més,
Ets coordinadora de la secció mensual de Haibun, de la revista digital, precisament El Rincón del Haiku. Mm-hmm. Aquesta que deies, jo no m'atrevia ni a entrar, no? Sí, per això te deia que tot el que m'ha arribat del Haiku m'ha vingut, és un regal. Tot el que m'ha vingut ha sigut un regal, perquè no m'esperava res, no? O sigui, m'esperava, jo ho necessitava per viure, el Haiku. Però ho necessitava per la meva mare, pel meu gos, per la meva vida, per la meva feina, per tot això. I tot l'altre, doncs és... Ha vingut de regal. Exactament, és un regal, no? I, bueno, doncs ara estic encantada de coordinar aquesta sessió, perquè d'alguna manera també vull retornar tot en coses que m'han donat, no? I també m'encantaria, pues, això, pues, que alguna gent que com tu, no, que t'agrada el haiku, que és una invitació, és una indirecta, és una invitació, no? Home, hi ha molta gent, mira, que es reuneix una vegada al mes, perquè això és virtual, el Rincón del Haiku és virtual, però hi ha molta gent, no sé, a diferents països, a Espanya també, aquí en diferents llocs, a Navarra hi ha un grup, bueno, en Argentina hi ha un altre, en Cuba hi ha un altre, hi ha gent que es reuneix una vegada al mes i posa en comú els haikus que en els seus passejos o en la seva vida pues, ha fet, no? I després es posen en comú, es treballen en comú i bueno, és molt... A mi m'agradaria tenir-ho, això aquí. Doncs això, mira, llancem la idea, Maria Àngels, i a veure si hi ha gent que escolta el programa i s'anima i es pot fer un grup, es pot fer un grup de persones que... Jo m'hi apunto també, jo m'hi afegeixo. Ai, encantada. Quedo compromesa a fer un grup en el que un cop al mes doncs, hi hagi una trobada per poder fer crítiques constructives i aprendre i continuar portant davant doncs, aquest sentiment fet paraules, no? Si algú s'anima i vol participar en aquesta proposta tan maca que fem de haikus, doncs pot escriure a la Maria Àngels directament per mail. Seria el mail maangelsmillan, tot junt, tot seguit, @gmail.com. I si no, doncs també la pot trobar per totes les xarxes socials, Facebook, Instagram, Maria Àngels Millan. Torno a repetir el mail per si algú s'anima per fer aquest grup de haikus. maangelsmillan@gmail.com. Doncs estic molt agraïda. Igualment. Que, bueno, m'agradaria, no passa res si no surt, no? O sigui, les coses, bueno, jo ho dic, però no passa res, jo continuaré fent el que estic fent fins ara, no? Però seria maco, pues, no sé, ja t'he dit que jo no, només conec, bueno, conec aquella una persona, un Haiku Barcelona, hi ha una llibreria a Barcelona que fan, cada any fan un concurs de haikus que he quedat alguna vegada finalista, i que vas conèixer aquest company meu que ens coneixien de manera virtual, però que van anar tots dos a recollir un premi a Haiku Barcelona i quan van sentir el nom ens van adonar de qui eren. Clar, uau! Quin moment més especial, sí, també, molt, no? Molt. Va ser l'any passat i va ser molt emocionant, no? Doncs a mi m'agradaria que com en Joan Anton Bencos, que escriu en català, doncs que, pues que tenint un entorn preciós i que seria molt xulo, no? Que el haiku en català també fos endavant, no? Clar que sí, clar que sí. Doncs mira, queda llançada aquesta invitació. I tant de bo que quan d'aquí un temps et tornem a convidar per fer una altra entrevista, ens puguis dir que aquest grup està tirant endavant i s'estan fent molts haikus. No sé si ens vols afegir alguna coseta més. Pues penso que no, hem parlat molt, penso. Jo no volia parlar gaire, però al final s'està tan a gust que no sembla ni una entrevista a la ràdio, que jo no estic acostumada i estava molt nerviosa. Doncs s'ha passat molt ràpid el temps i penso que no. Bueno, segurament m'he deixat moltíssimes coses a fora. Així però... podrem fer una altra entrevista. Que bé que t'hagis sentit tan a gust, me n'alegro moltíssim. A mi m'agrada dir que tenim converses al final. No és tant una entrevista, sinó més aviat una conversa on totes dues sortim enriquides. Moltes gràcies, Maria Àngels. Noms de dona, una petita mostra.
petjades noves en la història.